El parc d'habitatge de protecció oficial del barri de Sant Pere s'ha actualitzat en els últims anys, sobretot per acabar amb les dificultats de mobilitat que havien de patir els veïns cada dia. La majoria d'ells són d'edat avançada i van adquirir els pisos fa gairebé 50 anys. La solució a la problemàtica és la instal·lació de sensors exteriors a cada un dels blocs. Aquesta setmana s'ha acabat l'obra d'un de nou al carrer Fargaires. El cost d'un ascensor està valorat en uns 100.000 euros. La Generalitat obre una línia d'ajuts cada any per aquesta finalitat. Aporta una subvenció del 60%, mentre que la resta de la inversió l'assumeix la comunitat de veïns corresponent. L'Ajuntament dona suport amb diverses accions. En alguns casos la modificació del pla general per poder ocupar una part de la vorera, les escomeses d'aigua, electricitat, clavegram, de gas natural, que és imprescindible també moure'ls per poder construir aquests ascensors. I per tant també l'Ajuntament hem atorgat a les diferents comunitats una subvenció progressivament, anualment, per poder fer front en aquests serveis. I després aquests carrers, el carrer Filadors, carrer Fargaires, quedaran tots com uns carrers semipeatonals. La previsió és que en un termini d'un mes i mig es completarà la instal·lació d'un altre ascensor i després de l'estiu, dos més. S'hauran col·locat un total de 12 ascensors en els últims 7 anys en aquest sector de la capital. Pel 2020, l'Ajuntament ha avançat que la Generalitat ha confirmat una nova subvenció per instal·lar-ne un altre, en aquest cas a un bloc de la plaça Europa.